Soc Xavier i estic al Departament d'Innovació de Certram, que és una empresa amb un canvi tecnològic i social molt important. Va començar al sector de la ramaderia i finalment ha acabat tenint la connexió d'internet més potent que hi ha al sud d'Europa. O sigui que el canvi tecnològic ha sigut molt important i el que hem aconseguit és gestionar i crear una sèrie d'empreses, com la que estic representant també, que és Panorama, que ens dediquem bàsicament a la sostenibilitat dins del món del software, per saber si el software és sostenible o no i puguem fer que el consum de les empreses sigui molt més baix. Llavors, aquestes jornades estan molt bé perquè moltes vegades t'hi trobes que hi ha empreses que fan productes o projectes els quals tenen molta inèrcia amb el que tu estàs fent i no és fàcil poder identificar aquestes empreses solidàries, aquestes empreses que estan pensant en fer les coses ben fetes, i la veritat és que estar aquí podent tindre aquest feedback i aquest canvi d'impressions és important i espero que puguem vindre a la següent sessió, que és bastant interessant.